Hola, sóc Josep Torrent, creador i narrador de Mindcast 30, un podcast que resumeix idees i llibres en càpsules d'uns 30 minuts pensades per fer-te reflexionar. Principalment en català amb algun contingut en castellà o anglès, comparteixo pensaments clars, estructurats i fàcils de processar, combinant reflexió pròpia i coneixement aliè. L'objectiu és que puguis absorbir idees rellevants sense perdre temps. Tot en un format accesible i inspirador que et faci pensar cada episodi. Mindcast 30 resume ideas y libros en cápsulas de 30 minutos para hacerte pensar. Contenido claro y fácil de procesar. Mindcast 30 summarize ideas and books in 30-minute capsules to make you think. Clear, easy to digest content. ¿Estás llest? Are you ready? ¿Estás listo? Let's go! Hi ha persones que quan hi estem amb elles ens fan sentir bé, sense que en sapiguem gaire el motiu, i n'hi ha d'altres que sense insultar-nos o no fer-nos res obertament ens deixen amb una sensació com estranya, com si ens haguessin tret una mica d'energia, com si el nostre centre intern s'hagués desplaçat una mica o potser molt. Potser és un tiet, un amic, un company, companya de feina, una parella d'un amic o amiga, un veí que sempre sembla amable però que ens incomoda. Algú en qui tot sembla correcte, però no ens sentim en pau. Només és un gest subtil, una mirada que invalida una frase que sembla neutra però que porta un verí disfressat d'ironia. Altres cops és una presència constant que ens exigeix atenció, compassió, submissió emocional. Quan marxem hi ha silenci, però un silenci estrany, com si haguéssim estat respirant un aire molt espès. I ens preguntem, soc jo el que exagera? O realment hi ha alguna cosa en aquesta persona que em fa mal? Aquest episodi, i no és per res que li hem donat el número 13, el de la mala sort, perquè si et trobes algú així és molta mala sort, no, supersticions a part, comença aquí, en aquest espai invisible entre el que sentim i el que no volem veure. Perquè parlar de gent tòxica no és només parlar dels altres, potser també és parlar de nosaltres, de com permetem sovint, sense adonar-nos, que el nostre equilibri emocional es dilueixi dins d'una relació que no ens alimenta sinó que ens xucla. Vivim, doncs, en un món on la toxicitat no sempre crida, no sempre és un soroll, un crit, ni una agressió directa. Moltes vegades és una energia suau, envoltada de somriures i bones intencions. Però és una energia que desgasta, que ens fa petits i que ens fa dubtar de nosaltres mateixos. Potser has sortit alguna vegada amb una trobada amb algú i sense saber per què t'has sentit buit o buida. Potser has notat que després d'una conversa el teu estat d'ànim estava fosc, com si haguessis absorbit un pes que no era teu. O potser tens algú al voltant que sempre parla de si mateix, que sempre troba la manera de fer-te sentir responsable del seu malestar i que et manipula amb culpa o amb necessitat. Això, aquesta sensació de desgast constant, és el que Bernardo Stamateas va anomenar toxicitat emocional, un tipus de contaminació invisible que no es veu però que es nota, que no deixa ferides a la pell, però sí a la teva ànima. I la veritat és que tots, algun cop hem estat víctimes o còmplices d'aquesta toxicitat. Perquè la frontera no és sempre clara. Hi ha gent tòxica, sí, però també hi ha moments tòxics, situacions en què les nostres pors, les nostres inseguretats o les nostres necessitats que no estan resoltes prèviament es converteixen sense voler en fonts d'estrès pels altres. Aquesta és una paradoxa que fa que aquest tema sigui tan complex i alhora tan humà, perquè parlar de gent tòxica és, al final, parlar de límits, de com ens relacionem els uns amb els altres sense perdre'ns nosaltres mateixos, de com reconèixer quan una relació ens suma i quan ens resta, i com dir prou sense odiar, i de com estimar sense carregar. Potser el problema no és només la presència de persones tòxiques, sinó la nostra incapacitat per detectar-les a temps o per allunyar-nos quan cal. Ens quedem sovint per por de semblar egoistes, por de decebre, por de quedar sols. Però la solitud que genera la convivència amb la toxicitat és més devastadora que la teva pròpia solitud física, perquè ens allunya de nosaltres mateixos, de tu mateix. Aquest episodi és una invitació a mirar de prop aquestes relacions, a posar-hi llum, a entendre que cuidar-nos també és posar límits i que dir no a la toxicitat no és un acte d'orgull, és un acte de salut emocional. Durant els propers minuts, espero que junts podem explorar
què és realment una persona tòxica, com la podem reconèixer i sobretot com podem protegir-nos sense tancar-nos al món. Perquè al capdavall la vida està feta de vincles i si un vincle ens apaga la llum no és amor, ni amistat, ni lleialtat. És dependència. I la dependència, quan es disfressa d'afecte, pot ser la forma més subtil de destrucció. Aquest llibre, de Bernardo Stamateas, parteix d'una premissa molt senzilla, però profunda. Hi ha persones que ens ajuden a créixer i n'hi ha altres que ens xuclen energia, ens confonen i ens fan petits. No sempre és per maldat, sinó per inconsciència, per dolor o per la seva pròpia por. Però el resultat és sempre el mateix, ens fan mal. El món relacional és com un ecosistema i com tot ecosistema hi ha organismes que oxigenen i hi ha uns altres que contaminen. No podem evitar que hi siguin, però sí podem aprendre a reconèixer-los i sobretot a no deixar que ens enverinin. Stamateas identifica diferents tipus de persones tòxiques, no com a etiquetes rígides, sinó com a patrons emocionals que es repeteixen. Cadascun d'aquest tipus amaga una necessitat profunda, un buit, una por, i és important entendre-ho, no per justificar, sinó per comprendre, perquè només allò que entenem podem deixar d'alimentar. Per una banda tenim el victimista. Mira què m'has fet. Aquest victimista viu atrapat en una tempesta emocional on ell mai és el responsable del que li passa. El món és el seu botxí i ell o ella la seva eterna víctima. Tot l'univers conspira contra ell. La vida, la feina, la família, fins i tot el temps atmosfèric. Res no és fruit de les seves decisions. Tot és culpa d'algú d'alguna cosa. Quan parles amb aquesta persona, el seu relat és un lament sense final. Cada conversa és una repetició d'un drama antic. Ningú m'entén, tothom em falla, sempre em toca a mi. I el seu dolor sembla tan autèntic, tan profund, que t'hi quedes escoltant. Et commou, perquè hi ha una part de tu que recorda també que és sentir-se indefens. Però a poc, sense adonar-te'n, el victimista et converteix en part de la seva escenografia. Necessita públic. No busca consol, sinó escenari. I tu, que vas començar escoltant, acabes sostenint el pes de la seva tragèdia. El seu poder és invisible, però molt efectiu. La culpa et fa sentir que si no el salves, el trairàs. Et diu que tu ets l'únic que l'entén i això et lliga emocionalment. Però aquesta és la seva presó, i la teva també, perquè si el salves, et perd. Necessita patir i seguir patint per sentir-se algú. El seu dolor és la seva identitat, la seva forma de ser algú a aquest món. El victimista no vol curar-se, vol que el seu sofriment tingui audiència. Quan tu deixes d'aplaudir, et converteixes en el no culpable. Per això, el camí amb un victimista no és salvar-lo, sinó no alimentar la seva narrativa i poder dir amb serenitat: t'entenc, però això és teu, i després callar. Perquè l'amor no sempre és ajudar, de vegades és apartar-se perquè l'altre pugui mirar-se sense miralls. La compassió autèntica no és la que carrega, sinó la que respecta la responsabilitat de l'altre sobre la seva pròpia vida. Després tenim el manipulador. Si tu m'estimessis, faries això. Aquest personatge és el director d'una obra en què tots els altres som actors secundaris. No necessita imposar amb la força. El seu poder és la subtilesa. Domina l'art de fer-te creure que decideixes, mentre que en realitat tot ja estava decidit per ell. El seu llenguatge és ple de trampes emocionals. Només vull el millor per tu. Em sap greu si t'ofèn, però és la veritat. Si m'estimessis, faries això. Tot això et porta a un punt on cada límit que poses es converteix en una ofensa. Cada renúncia teva és presentada com una prova d'amor. El manipulador coneix la cartografia de les seves febleses. Sap on tens la necessitat d'aprovació, la por al rebuig, la ferida de no ser suficient. Prem aquestes cordes amb la precisió d'un músic expert. Quan ja té el seu joc, comences a dubtar del teu propi criteri. Et demanes si potser si ets massa dur, massa fred, massa distant. La seva veu escola dins teu com una melodia suau però persistent, fins que la confons amb la teva pròpia consciència. El seu triomf no és que facis el que vol, sinó que ja no sàpigues què vols. Per això la sortida del seu laberint és recuperar la pròpia veu, dir no sense justificar-te, dir això no em fa bé, sense sentir-te cruel, perquè estimar no vol dir obeir, i la llibertat emocional comença exactament allà on s'acaba la culpa imposada. Després tenim l'agitador. Hi ha persones que semblen tenir una tempesta a dins molt gran i quan s'aprova la calma necessiten fer-la esclatar a fora. L'agitador viu del conflicte. La seva energia vital és la tensió. Si no hi ha guerra, la inventa.
És aquell que entra en una conversa tranquil·la i en 2 minuts converteix la pau en un camp de batalla. Et provoca, et qüestiona, et descol·loca. No perquè vulgui resoldre res, no, sinó perquè el drama és el seu hàbitat natural. L'agitador sol amagar-se darrere d'un escut. Jo només dic la veritat, però la seva veritat no allibera, et talla. És una veritat usada com una arma i no com una eina. No busca la claredat, sinó la victòria. Quan t'atrapa, en la seva dansa, en el seu joc, en el seu ball, et trobes reaccionant constantment. Et defenses, t'expliques i et justifiques. I quan finalment esclates et diu «Veus com tu és el problemàtic?» El seu triomf és veure't perdre la calma, perquè mentre tu t'emociones, ell o ella s'alimenta. La millor manera de desactivar-lo no és cridar més fort, és no ballar el seu ball. El silenci, la distància i la serenitat són la seva derrota, perquè l'agitador no sap viure on no hi ha soroll, i si no troba drama, s'apaga. Un altre perfil molt interessant és l'enveja, l'envejós. No és per res, però l'enveja és una ferida antiga, un dolor silenciós que neix quan en els altres els mostra un reflexe del que volíem ser. No és odi, és desig, un desig frustrat. L'envejós no suporta veure't brillar, perquè la teva llum li recorda la seva ombra. Et felicita amb un somriure molt tens. Et diu, me n'alegro per tu, però després afegeix, tot passa, ja veuràs. Cada paraula seva és una agulla embolicada en cotó. En públic pot semblar amable, però quan parles de les teves il·lusions, el seu rostre s'apaga i notes que alguna cosa es tanca. Les persones envejoses són tòxiques perquè viuen comparant. No poden gaudir de la seva pròpia història, així que intenten rebaixar la dels altres. Et converteixen en rival, encara que tu no hi juguis i no hi vulguis. Quan te n'adones, ja t'estàs defensant d'un altre atac invisible. Et trobes justificant la teva felicitat, com si no la mereixessis? En sèrio? Amb l'envejós no serveix ni dissimular ni explicar. La seva ferida no la pots curar tu. Només ell o ella pot mirar el seu buit sense projectar-lo. Per això, la millor resposta és distància i... sí, silenci, perquè la llum no ha de demanar perdó per existir. Després tenim l'autoritari. L'autoritarisme emocional pot adoptar moltes formes. Pot ser un pare, una parella, un cap, fins i tot un amic, però tots comparteixen el mateix motor, la por a perdre control. L'autoritari necessita que el món s'ajusti a la seva idea del que és correcte. Quan no ho fa, sent que tot s'enfonsa i aleshores respon amb ira, imposició o menyspreu. No vol diàleg, vol adhesió i no busca comprendre, vol guanyar. Et fa sentir que pensar diferent és trair-lo. Sí, així mateix. Amb el temps, conviure amb un autoritari és com viure en una casa on no pots respirar. Comences a autocensurar-te i et tornes prudent, mesurat. Calcules cada paraula per no despertar la seva ira. I sense adonar-te'n, la teva espontaneïtat es va morint. Malauradament és així. Però la llibertat no es demana permís. Amb l'autoritari la victòria no és convèncer-lo, és no entrar al seu terreny. No cal discutir amb qui no vol escoltar. La millor rebel·lió és ser lliure sense el seu permís. Marxar sense odi, només amb claredat. Un altre que també només vol el millor que tu és l'hipòcrita, que és la versió més sofisticada de la toxicitat. No crida, no humilia, somriu, s'amaga darrere d'un to amable i una suposada preocupació. Et dona consells no demanats, et corregeix subtilment i et fa sentir que mai n'hi ha prou. Et pot dir, només vull ajudar-te, mentre t'arrenca a poc l'autoestima. Et compara, et corregeix, et moralitza. Tot en nom del teu bé. El seu poder està en la invisibilitat. Aquesta paraula que posem en negret avui per deixar-la ben clara. Tu no ho estàs veient, no és fàcil acusar-lo, perquè el seu atac es disfressa d'amor. I quan t'atreveixes a qüestionar-lo et dirà «Oh, quina susceptibilitat que tens! Si jo només ho deia per ajudar-te!» La seva toxina és més lenta però més profunda, perquè et fa dubtar de la teva percepció, et converteix en algú que demana perdó per existir. Sí. La sortida és deixar de demanar-li permís per ser qui ets, entendre que el seu judici no és veritat, sinó inseguretat disfressada de virtut, i que cap veu paternalista pot substituir la teva pròpia consciència. Després tenim l'agressiu passiu. No sé, però fes el que vulguis. És el més difícil de detectar, perquè no t'ataca, t'ofega amb el silenci, no diu el que pensa, però et fa sentir-ho tot.
El seu fes el que vulguis porta darrere un ja veuràs què passa. No et crida, no culpa, però castiga amb la indiferència. Fa servir la distància com una eina de poder i quan preguntes què passa respon res, però saps que tot el que no diu pesa molt més que qualsevol crit. L'agressiu passiu converteix el silenci en una gàbia invisible, et porta l'angoixa de no saber què has fet malament, t'obliga a caminar sobre vidres buscant el seu perdó, però tu no saps per què. És el mestre del ressentiment, perquè guarda cada ofensa, cada decepció com una moneda d'intercanvi. No t'ho diu, però un dia sense avís t'ho farà pagar tot de cop. Algú així només hi ha dues opcions, parlar o marxar, perquè el silenci no cura si s'utilitza com a càstig, i cap amor pot florir on hi ha una fredor calculada. Una mica explicant tots aquests perfils, ens preguntem per què ens atrauen les persones tòxiques. I la gran pregunta és aquesta, perquè si sabem que hi ha gent que ens fa mal, per què hi tornem? Per què tot i veure els senyals ens hi quedem? La resposta no és senzilla, perquè la psicologia és complicada, però té a veure amb la nostra història emocional. Moltes vegades tolerem la toxicitat perquè ens és familiar, perquè vam aprendre des de petits que l'efecte era això, sacrifici, tensió, patiment. Repetim el que coneixem, encara que ens faci mal, perquè el nostre inconscient confon el costum amb la seguretat. Per això, el primer pas per escapar d'una relació tòxica no és allunyar-se de l'altre, és mirar-se a un mateix i preguntar-se per què m'hi quedo? Quina part de mi necessita aquesta dinàmica? Quan entenem el nostre paper de la història, deixem de ser víctimes, ens convertim en observadors i des d'aquí podem començar a reconstruir el nostre centre. Per tant, hem d'aprendre a posar límits. Els límits no són murs, són portes amb pany, serveixen per deixar passar, i entrar i sortir, però més entrar, el que ens fa bé i tancar allò que ens destrueix. Però la cultura emocional ens ha ensenyat a tenir por dels límits, a confondre'ls amb egoisme, fredor o manca d'amor. En realitat, els límits són la forma més pura de respecte per nosaltres i per l'altre. Quan posem un límit, no estem dient no t'estimo, estem dient m'estimo a mi també, i com a prioritat. I això, aprendre a estimar-se sense fer mal ni deixar que et facin mal, és una de les formes més altes de maduresa emocional i existencial. El llibre de Stamateas acaba amb una idea molt poderosa. La gent tòxica existeix, però també ens mostra qui som. Ens revela on tenim les ferides obertes i on encara no hem après a cuidar-nos. Cada relació dolorosa pot ser una lliçó de consciència. Quan deixem d'odiar i comencem a comprendre la toxicitat per poder, perquè ja no reaccionem, només la veiem. Veure sense reaccionar és llibertat, i aquesta llibertat és la que ens permet construir relacions més netes, més conscients, més humanes. Si hi ha una arrel comuna darrere de totes aquestes formes de toxicitat, potser és aquesta, el narcisisme. No és només una vanitat ni amor propi exagerat, com sovint ens pensem, no? Ens recordem la història del Narciso, no? Que ens explicaven a l'escola. No, això va més cap a la incapacitat per veure l'altre com un ésser real. El narcís no estima, utilitza. No mira, es reflecteix. El món per ell és un mirall on busca constantment el seu propi reflexe. Quan algú és profundament narcisista, no pot connectar amb la teva veritat, només amb la seva. Si t'escolta, és per respondre. Si t'ajuda, és per sentir-se bo. Si et fa mal, ho justificarà dient que no tenia opció. Tot gira al voltant del seu jo. I és aquí on neix la toxicitat, quan l'altre deixa de ser un altre i es converteix en un instrument. És un procés lent, complicat, difícil. La persona tòxica no sempre és dolenta, és sobretot cega. Cega a l'existència independent de l'altre. El seu amor és possessió, la seva empatia és estratègia i el seu reconeixement és una moneda. Quan ens relacionem amb algú així, sentim una estranya forma de buit. No ens falta atenció, ens falta presència. El narcís pot estar físicament amb tu, però no hi és. Et mira, però només veu com el fa sentir. Et valora, però només pel paper que representes dins de la seva història. Aquest és el cor filosòfic de la toxicitat, la incapacitat de sortir del propi centre. El narcisisme és un laberint on cada camí condueix a un mateix i qui viu allà dins no pot estimar sense devorar. Per això, moltes persones tòxiques no busquen compartir, busquen absorbir. Tenen por del buit, de la solitud i del silenci. I per omplir aquest buit, xuclen l'energia dels altres, com si l'ànima aliena pogués curar la seva pròpia fractura. En el fons, el narcís no és poderós, és molt fràgil, molt. El seu jo és tan fràgil que necessita constantment ser confirmat.
amb admiració, amb submissió o amb un drama, i cada vegada que algú el contradiu, el seu món s'esquerda. D'aquí neix la ràbia, el menyspreu o la manipulació, perquè per un narcís la dissidència és una amenaça ontològica, és a dir, si no és adorat o adorada, deixa d'existir. Hi ha tanmateix un punt una miqueta més subtil. La toxicitat no sempre ve dels altres, també pot venir de nosaltres quan caiem en el mateix reflexe, és a dir, quan necessitem tenir raó per sentir-nos valuosos, quan volem ser estimats com a salvadors i quan ens costa mirar algú sense projectar-hi el nostre propi relat. Mea culpa, sí, tots hem tingut això alguna vegada, això ens ho hem de preguntar. Tots tenim en alguna mesura una ombra narcisista i reconèixer-la no és condemnar-nos, és alliberar-se, perquè només quan veiem la nostra part de narcís podem deixar d'alimentar el joc. L'amor madur comença quan deixem de veure'ns a nosaltres mateixos en l'altre. Potser és això, al final, el que diferencia una relació sana d'una relació tòxica. La capacitat de mirar i veure una altra consciència diferent i lliure, sense voler-la modelar, sense voler-la posseir i sense voler-hi projectar la nostra por. El narcisisme converteix l'altre en un mirall, la toxicitat converteix la relació en una presó, només la consciència converteix tot allò en un camí. I és que estimar, en el seu sentit més alt, no és perdre's en l'altre ni dominar-lo, és reconèixer-la com a un món propi, amb les seves ombres, les seves llums, i acceptar que la veritable connexió neix no de la fusió, sinó de la distància respectuosa. Potser al capdavall la gent tòxica no és més que el record constant del que passa quan l'amor deixa de ser trobat i es converteix en necessitat. Quan l'ego busca aliment en comptes de presència, quan deixem de mirar per comprendre i només mirem per confirmar. El narcís dirà, estima'm perquè així existiré. L'ésser conscient diu, existim i per això podem estimar-nos. Entre aquestes dues frases hi ha tot el camí de la humanitat. Hi ha un moment, després d'haver travessat relacions tòxiques, on tot sembla en silenci, no hi ha crits, ni culpa, ni discussió, només un buit estrany, com si haguessis sortit d'un lloc on l'aire era dens i ara costés respirar un aire massa pur. És el moment de la descompressió emocional, quan el cos encara et recorda la tensió però l'ànima comença a comprendre. Comprens que no tot el que anomenaves amor ho era, que hi havia afecte sí, però també necessitat de dependència i por, molta por. Comprens que durant molt de temps vas confondre pau amb absència de conflicte i que callar no era serenor, era supervivència. I aleshores comença el procés més lent, però el més profund, reconstruir el teu centre. Perquè la toxicitat deixa seqüeles invisibles. Després d'haver estat massa temps dins d'una relació així, potser t'has acostumat a demanar perdó per existir, a justificar cada emoció i a vigilar cada paraula. Però la llibertat comença quan tornes a parlar-te amb respecte, quan te n'adones que no cal justificar la pau, que pots estimar sense perdre't, que pots ajudar sense carregar, que pots marxar. Adeu, sense odiar. Allunyar-se d'algú tòxic no és un acte de venjança, és un acte d'higiene emocional. No es tracta de condemnar l'altre, sinó de tornar a ser tu mateix, de recuperar l'energia que havies deixat escapar entre les teves mans. Perquè hi ha persones que són com tempestes, arriben, remouen, destrueixen i marxen. Però també hi ha persones que són com arbres, silencioses constant, donen ombra i arrel, i és amb aquestes amb qui cal quedar-se. La gent tòxica ens ensenya sense voler-ho a reconèixer que no volem ser, a detectar en nosaltres mateixos la part que encara necessita ser mirada i aprendre que estimar no és salvar, sinó acompanyar sense perdre la pròpia llum. Hi ha una gran confusió al voltant de la bondat. Hem après que ser bons és aguantar, tolerar, comprendre-ho i acceptar tot, però la bondat sense límits és una autodestrucció. L'amor sense consciència és submissió. I la veritable compassió, la que cura, és la que sap dir que no quan cal. Un no dit amb calma, amb respecte, però també amb fermesa. Un no que no busca fer mal, sinó preservar el que és sagrat, la seva pròpia pau interior. Perquè no hi ha una relació sana sense dues llibertats i no hi ha un amor real on un dels dos ha de deixar de ser per ser acceptat. Quan deixem enrere la toxicitat, queda un desert, però també queda espai, i en aquest espai, a poc torna a créixer alguna cosa. La confiança. La confiança en la nostra intuïció, en la nostra capacitat de detectar allò que no ens va fer bé, a la idea de que podem estimar sense ser devorats. I aleshores entens una cosa que Bernardo Stamateas apunta, però que només la vida pot fer-te viure, que la gent tòxica no és l'enemic, sinó el recordatori que la teva pau és responsabilitat 100% teva,
Cada vegada que poses un límit construeixes un espai de llibertat. Cada vegada que no entres al joc d'aquest drama guanyes una mica de serenitat. I cada vegada que dius m'estimo prou per no quedar-me aquí, una part del teu jo, més autèntic, torna a casa. Potser la clau no és allunyar-se del dolor, sinó aprendre què ens venia a mostrar. Potser cada relació difícil és un mestre disfressat que ens obliga a mirar el que encara no havíem volgut veure, la necessitat de ser reconeguts, la por a quedar sols i el desig de ser estimats a qualsevol preu. Autoestima, aquest gran amic i enemic nostre. Quan tot això surt a la llum, la toxicitat per força se'n va. I el que queda és l'aprenentatge, la consciència i el silenci. Aquest silenci que no és una absència, sinó és una presència neta, un silenci que ja no pesa, sinó que respira. Perquè al final la vida sempre et porta allà on tu puguis créixer, i de vegades créixer és dir prou. I de vegades créixer és marxar sense girar-te. I de vegades créixer és simplement aprendre a estar en pau. Amb qui? Amb tu mateix. O tu mateixa. I què passa quan ho aconsegueixes? Doncs descobreixes que l'amor, el de veritat, no és un lloc on t'ofegues, sinó on respires. No és un mirall on et busques, sinó un espai on et trobes. No és una cadena, sinó una mà oberta. Mires enrere en aquest moment i entens que tot el dolor, tot el desgast, tota la confusió tenien un propòsit. Fer-te recordar que ningú mereix la teva llum si només la vol per apagar-la. Perquè estimar no és perdre's, és tornar a casa amb algú. I la casa ets sempre tu. Ens escoltem al proper episodi. Que tinguis un bon dia.